Bon dia, Samantha. Els serveis mínims han sortit ja al carrer, estaran circulant fins a 2:15 del matí en una sortida, però que ha estat accidentada. Ho podran veure a les següents imatges. Hi ha hagut enfrontaments entre alguns dels treballadors que controlaven la sortida dels autobusos a la cotxera de Sant Andreu al Triangle i agents de la Guàrdia Urbana. Aquesta batussa que s'ha produït aquesta matinada ha acabat amb el resultat de dues persones ferides, un treballador i un agent de la Guàrdia Urbana, i un treballador que finalment ha estat detingut acusat d'agredir precisament a aquest agent de la policia. Malgrat aquests enfrontaments, però finalment els serveis mínims han pogut sortir tots al carrer i estan circulant ja a aquesta hora. De fet, els serveis mínims que s'han decretat són els mateixos per a tots els dies d'aquesta setmana. Mentre està convocada aquesta vaga, són serveis mínims del 50% del servei a totes les línies, de 2:15 a 2:10 i de les 5 a les 8 del vespre, és a dir, en hora punta. La resta del dia circularà com a mínim un autobús cada 30 minuts, el 25% del servei en totes aquelles línies que transiten per punts de la ciutat de Barcelona on no hi ha l'alternativa, la possibilitat d'utilitzar el metro per desplaçar-se. Transports Metropolitans de Barcelona ha denunciat que avui que ha començat aquesta vaga el 22% dels conductors d'autobusos s'han agafat o estan de baixa per causa mèdica. L'empresa assegura que accepta els 2 dies de descans setmanal sempre i quan, això sí, això es comenci a negociar a partir del dia d'avui amb un nou conveni laboral, i mentre duri aquesta negociació s'aturin les convocatòries de vaga. Els treballadors diuen que d'acord, que negociaran el nou conveni, però això sí, quan ja tinguin garantits aquests 2 dies i sense que això els suposi ni perdre part del seu sou ni treballar més hores els dies que surtin a conduir.